imagina, crea, juga. Aquest és el leitmotiv d'aquest any de la cavalcada que ens han traslladat Ses Majestats els Reis de l'Orient per carta. El rei Melcior ens diu: utilitzeu la imaginació per jugar, imagineu que aneu a sobre d'un cavall de fusta pel mig dels núvols, imagineu que aneu amb un tractor pel fons del mar o imagineu que aneu amb un avió per sobre de l'Arc de Sant Martí. El rei Baltasar ens diu: crea, creeu, creeu, agafeu una caixa de cartró i feu-ne un robot, poseu-li una clau de corda i feu-lo moure, no? Creeu, creeu a les vostres pròpies joguines com vulgueu, no? I per últim, Baltasar que ens diu: juga, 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 no paris de jugar, i això està representat pel món de les pilotes, perquè és el joc universal per antonomàcia, no? Les pilotes, i aquestes pilotes que ens fan jugar. Tothom té una pilota. Veus la il·lusió no només de la gent que ve a veure la cavalcada, sinó de la gent que fa la cavalcada. I Ses Majestats envien una carta on expliquen com els agradaria que els hi féssim els preparatius, tant del campament com de la cavalcada. Aquesta carta es divideix en petites cartes que reben a escoles de dansa de Badalona, que reben entitats de teatre, que rebem nosaltres mateixos. O sigui que participa una miqueta tothom de Badalona, des de gent jubilada fins a nens i nenes que estan començant a les escoles de dansa ara. O sigui que, i els més petitons, que són els que van acompanyar Ses Majestats. El que us demanem és que vingueu amb energia, que hagueu berenat, perquè hem de cantar la cançó dels carters, la cançó de la carbonera, la cançó dels Reis Venen, que també sonarà, hem de recollir caramels, hem d'encendre el fanalet, o sigui que dinar fort, berenar xocolata, que la xocolata dona energia, i tots a la cavalcada.